Senyor Piqué, té la paraula. Um, gràcies. Ja pensem, penso que pràcticament s'ha dit tot el que es podria dir sobre, sobre el tema, però tot i així també m'agradaria posar en valor l'esforç que s'ha fet en matèria de consens, que hi ha possibilitats i hi ha marge justament per, per avançar en aquestes dues vies de, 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 de consens i col·laboració. Um, cal dir que en, en el resultat, en el text incorporant la majoria de propostes presentades pels partits de l'oposició, que ha llevat el PP, com ja s'ha comentat, en fem bloc comú en aquesta comissió. Algunes han estat acceptades pel partit del govern després de negociar-ho amb l'oposició, com ara la distància mínima dels locals en relació als centres escolars i altres. Si bé ells volien, des del govern, doncs, que fossin 500 metres, al final ha quedat en 200 metres la distància de l'ubicació d'aquests centres. No? En aquest sentit, me a dir que el posicionament de la CUP era que no hi hagués cap distància mínima i ja que es tracta d'instal·lacions que són inocues en les seves condicions normals. Tanmateix, mateix, sí que voldria diguem, aprofundir una mica en alguns elements de crítica que s'han posat damunt de la taula, que tenen més a veure el funcionament de la comissió. Val a dir que el procés de treball ha estat dificultós, hi ha hagut canvis de dates contínues per raons diverses que han generat un cert malestar en alguns membres de la comissió. La moderació de les discussions de treball no sempre van ser neutres, hagués estat més profitós i més transparent que un tècnic que hagués fet la feina de moderació i direcció de les trobades de treball, ja que la persona que ho feia era la part implicada en el tema. A les reunions no sempre hi havia un ordre del dia precís. La persona que feia de moderador hauria d'haver gestionat, gestionat millor determinades actituds fonamentades en prejudicis que algunes vegades van renyar la manca de respecte a qui opinava de manera diferent. Els experts que van ser proposats per l'oposició no van ser aprofitats, ja que van assistir i no van poder parlar a causa d'una deficient organització de la reunió. Es pot concloure dient que no es pot dir que el procés de treball ha estat un model, ni un model especialment profitós. Malgrat això, eh, val la pena tenir en compte en, en, en posteriors eh, espais de treball conjunt que s'adopta eh, i seran. Moltes gràcies. Eh? Gràcies, senyor Soler.